Bona nit. 6.474 casos confirmats i més de 18.300 de sospitosos. Aquest és el panorama que presenta la comarca del Baix Llobregat respecte a la incidència del coronavirus al territori. hi han perdut la vida 1.361 persones amb una taxa cruada de funcions per 10.000 habitants de 16 en 48. Sant Boi de Llobregat, amb 918, és el municipi baixobregatí amb més positius, seguit de Cornellà, amb 846. El litoral baixobregatí, el Prat i Vilada, d'Alacant superen els 500 casos confirmats i els 1.300 de sospitosos. I Casti de Fels, encara que no arriba als 300 positius de Covid-19, compta amb més de 1.600 de sospitosos. 1.939 persones de Cornellà estan identificades com a casos sospitosos de coronavirus a una ciutat que compta amb 846 confirmats de Covid-19. El municipi amb més positius continua sent Sant Boi de Llobregat, amb 918 i gairebé 1.800 casos possibles. Si mirem per casos positius, Viladecans i El Prat ocupen el tercer i quart lloc de la llista de Llobregatina, amb més de 500 casos positius, però sorprèn el cas de Castelldefels. La ciutat és setena en nombre de casos positius en Covid-19, amb 299, però és la tercera en casos sospitosos, amb 1.626 a dia 11 de maig. Aquestes són les xifres que ens deixa un altre inici de setmana en el marc de la pandèmia del coronavirus. A les darreres 24 hores han mort a Catalunya 15 persones i s'han produït 123 contagis nous. Encara que la comarca del Baix Obregat continua en fase 0, aquest dilluns simplement en uns canvis respecte a la circulació. Es pot viatjar en el seient de copilot, arribant a ocupar totes les places del vehicle i sense emprar mascareta si es conviu. Si no és així, cal limitar l'ocupació a dos membres per fila, és a dir, com a màxim, quatre persones. Així, l'ordre ministerial relativa a transports publicada al BOE elimina aquesta restricció a la mobilitat, encara que cal assenyalar que en l'actual fase només estan permesos els desplaçaments essencials. En el cas de les motocicletes, si els dos passatgers conviuen, no serà necessari portar mascareta. Si no viuen al mateix domicili, sí. Pel que fa al transport públic, des d'avui es poden adquirir mascaretes a les màquines expendedores de 7 estacions de metro, 10 unitats per 9 euros. En el marc de la línia 5, que és endins de la comarca del Baix Obregat, es poden comprar mascaretes a la parada de Diagonal. La crisi sanitària del coronavirus manté la comarca en situació d'alerta i les conseqüències econòmiques són cada vegada majors. Gairebé tots els sectors s'han vist afectats i el nombre d'expedients de regulació temporal d'ocupació no han deixat de créixer pocs dies després de l'inici de la pandèmia. Martorell és el municipi del Baix amb més treballadors afectats. Segons dades de l'Observatori del Treball i el Model Productiu, fins al 1 de maig a Martorell s'han tramitat fins a 277 expedients per força major que han afectat fins a 17.619 treballadors. Bona part d'aquesta xifra correspon als ERTOs aplicats per SEAT, que concentren un gran percentatge d'aquests treballadors. Però més enllà d'aquesta circumstància, a Martorell s'han obert fins a 31 expedients per altres causes, que han afectat 554 treballadors. Així doncs, el nombre total d'expedients s'eleva fins als 308, amb una afectació de 18.173 persones el clúster industrial Martorell, Abrera i Sant Esteve de suma un total de 22.839 persones afectades per un ERTO, amb 1.479 persones a Sant Esteve i 3.187 a Abrera. Així, el nombre total d'expedients de tots tres municipis és de gairebé 600. De fet, el Vall Llobregat és la tercera comarca de Catalunya en nombre d'ERTOs, tan sols superada pel barcelonès i el Vallès Occidental. A més, els 9.054 expedients eleven fins a les 95.559 persones treballadores que es troben en aquesta situació, una xifra tan sols superada pel barcelonès amb més de 242.000 persones afectades. El sindicat de llogateres de l'Hospitalet veu insuficients les ajudes i creu que s'haurien de suspendre els lloguers perquè la majoria de famílies han vist afectats els seus ingressos a causa de la pandèmia. Ara posen l'accent a l'actitud dels grans propietaris, com és el cas del fons d'inversió Les Diuen que en plena crisi del coronavirus continua assetjant els inquilins amb increments de lloguer. <fixi> Ara, ah, si és el contracte d'alquiler, la renovació. Otro... Amb aquest vídeo que difonen per les xarxes socials, el sindicat de llogaters vol denunciar l'actitud del fons d'inversió Lassora, Critiquen que en plena pandèmia de la Covid-19 continua pressionant amb pujades de fins al 80% del lloguer a les famílies que viuen als pisos de la seva propietat. És el cas del bloc de pisos del carrer Montseny, número 2, al barri de Coiblanc, on viuen 25 famílies. Continuen rebent cartes i burofax on la Sora anuncia increments del lloguer per renovar contractes. Eh, nos están extorsionando eh, pidiendo, eh, pues la verdad, a compañeros míos le, le, le están pidiendo hasta el 70% de subidas, subidas de alquiler. O sea, de una persona que pagaba 700 euros, 720, le están pidiendo directamente 1.220 euros por el mismo piso. El bloc Montseny, la Emma, que és una de les veïnes a qui s'arriba a finalitzar el contracte al febrer, i li demanaven una pujada del 60%, encara no ha rebut cap proposta per seure a negociar, que és el que s'ha demanat des del sindicat i també es demana eh, des de les veïnes dels, bloc, dels blocs de l'Azora. En la situació en la que estem ara mateix... És més que mai inconcebible que l'Asora segueixi amb aquesta estratègia especulativa de pujar els lloguers. A més, des del sindicat de llogaters, critiquen que l'Asora no accepta alguna de les mesures extraordinàries que ha acordat el govern central per la crisi del Covid-19, com per exemple la condonació del 50% de la renta. En canvi, diuen que l'Asora fa negoci amb microcrèdits davant la necessitat d'algunes famílies que estan afectades per un ERTO la està oferint crèdits del 2% d'interessos per aconseguir moratòries en el lloguer, a què es tracta d'una actitud abusiva cap als veïns dels seus blocs. Com en tants altres casos, també ens trobem que els criteris per accedir a la moratòria són insuficients i estan deixant al marge a moltes persones que han tingut una reducció d'ingressos en els darrers temps. Les hores està dilatant les respostes i dificultant la resolució d'aquesta situació per a les famílies dels seus blocs reclamen una negociació col·lectiva entre la Sora i la resta de famílies que viuen a les 11 finques de Catalunya que pertanyen a aquest fons d'inversió. Des del gener, el sindicat de llogaters va llançar una campanya per frenar el que consideren una pujada de lloguer abusiu i van rebre el suport del ple de l'Ajuntament de l'Hospitalet. l'Ajuntament d'Esplugues ha decidit suspendre la taxa d'ocupació de terrasses i patiadors per part de bars i restaurants com a mínim fins al 31 d'agost. Es tracta d'una mesura per compensar l'anul·la o escassa activitat econòmica que poden desenvolupar a causa de l'emergència sanitària pel coronavirus. D'aquesta manera, des de mitjans de març i fins al 31 d'agost no es cobrarà aquesta taxa municipal i a partir de l'1 de setembre es valorarà la possibilitat de mantenir aquesta mesura o reorientar-la, segons l'evolució del desconfinament i la recuperació de l'activitat. Cal recordar que les terrasses de bars i restaurants es van prohibir a mitjans de març, coincidint amb l'entrada en vigor de l'estat d'alarma i que està previst que puguin obrir parcialment a partir de la fase 1, encara sense data per a esplugues. L'anomenada taxa d'ocupació de la via pública per taules i cadires pot ser anual o per a la temporada de bon temps. En el segon cas, encara no havia començat a aplicar-se. A més, també s'ha decidit mantenir l'actual ocupació de terrasses i batlladors per preservar l'espai de passeig per a vianants. L'exempció de la taxa forma part d'un paquet de mesures que l'equip de govern i tots els grups municipals estan treballant de forma conjunta i consensuada amb la voluntat de pal·liar els efectes econòmics i socials de la pandèmia. Molins de Rei tanca el trànsit de vehicles al centre de la població durant els caps de setmana per facilitar el distanciament social dels vianants. L'inici del desconfinament i l'organització per a franges d'edat de la població a l'hora de sortir al carrer per poder donar un passeig o fer esport ha fet palès que en moltes ciutats de Catalunya i especialment a l'àrea metropolitana de Barcelona es fa difícil poder complir amb les recomanacions de distanciament social. És per aquest motiu que molts consistoris han decidit emprendre mesures per fer-ho possible. L'Ajuntament de Molins de Rei ha decidit tancar el trànsit al centre del municipi durant els caps de setmana fins nou avís i mentre duri la crisi sanitària pel coronavirus. Així, l'àrea urbana queda delimitada des de la plaça de Catalunya fins a la plaça de la Creu i es tallaran els accessos als carrers Rafael Casanova i el carrer Major, des dels carrers Rubiors, Miquel Tort, Ignasi Iglesias i Balmes. La zona es tanca des de les 8 del vespre dels divendres fins a les 11 de la nit dels diumenges. Els únics vehicles que podran accedir-hi són el bus urbà, els que vagin a l'aparcament del mercat i els dels veïns amb aparcament privat. Els Mossos d'Esquadra d'Esplugues de Llobregat i l'Hospitalet han detingut un home de 37 anys com a presumpt autor de quatre robatoris amb força a diferents establiments. L'acusat ha passat a disposició judicial on s'ha decretat la seva llibertat amb càrrecs. La investigació va començar el passat mes d'abril després d'haver notificat tres robatoris amb força en un establiment de restauració i una parada del mercat a Esplugues de Llobregat. El presumpte lladre hauria forçat les persianes o finestres dels locals amb un gat hidràulic i un cop a dins va sostreure els objectes. Aquest seria el mateix modus operandi que va fer servir per robar un centre social d'una fundació a Hospitalet de Llobregat. En aquest cas, van sostreure equips informàtics. Gràcies a la investigació conjunta dels agents, van aconseguir detectar el presumpte autor dels robatoris, un home de 37 anys multirreincident. En concret, sumava fins a 12 antecedents de la mateixa tipologia delictiva. Recentment també havia estat detingut durant el període de confinament. Un cop el van detenir, l'arrestat va passar a disposició judicial on es va decretar la seva llibertat amb càrrecs. La portaveu de Ciutadans de Sant Andreu de la Barca, Sara i Cantero, s'ha desmarcat de forma categòrica de les declaracions de l'alcalde de Sant Andreu de la Barca de declarar la consellera de Salut, Alba Vergés, persona no grata. Encara que va ser present en el moment de la declaració, ha volgut deixar palès que no està d'acord amb els termes utilitzats pel Batlle. Sara Cantero, portaveu de Ciutadans a Sant Andreu de la Barca i soci del govern a la ciutat, s'ha mostrat crítica amb la declaració duta a terme per l'alcalde Enric Llorca de declarar a la consellera de Salut Alba Vergés persona no grata a la ciutat. Des de Ciudadanos i los tres concejales del grupo municipal de Ciudadanos Sant Andreu de la Barca nos desmarcamos eh, de las declaraciones de persona no grata Eh, ya se comunicó ayer por parte de nuestro partido y de hecho fui yo quien informé a mi partido y nosotros nos ratificamos. Eh, nosotros no entendemos la política declarando persona no grata a nadie. De hecho, Ciudadanos ha sufrido muchísimas veces que nos declararan personas no gratas a Inés o altos cargos de Ciudadanos y, por lo tanto, nosotros no vamos a hacer lo mismo que han hecho con nosotros. Sí que es cierto que la consellera Bergés ha hecho una nefasta gestión con el hotel medicalizado, pero nosotros no eh, aceptamos declarar persona no grata a nadie. Podemos tener divergencias políticas. Pero no vamos a declarar persona no grata a nadie. Según Saray, la SEVA presencia durante la declaración las puertas del hotel no veía al punto de la declaración de enumerar la persona no grata, sino que. Eh, nosotros estábamos allí porque sí que es verdad que lamentamos que la ciudad de San Andrés de la Barca eh, tenga que haya sufrido eh, lo que ha sufrido por no haber abierto el hotel medicalizado y, lógicamente, nosotros eh, lamentamos muchísimo que se haya tenido que, que desmantelar. però la part de persona non grata, nosotros no grata nosaltres no estàvem d'acord. També fem Sant Andreu a través d'un comunicat exigit a l'alcalde Enric Llorca una rectificació i que públicament demani disculpes a la consellera. I Enric Llorca va anunciar un paquet d'ajudes econòmiques destinada a tots els comerços locals que s'han vist afectats per la crisi del coronavirus. Un primer paquet valorat en un milió d'euros. L'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric York, ha anunciat un paquet de primeres mesures d'ajut destinades al comerç local. Que van destinades doncs, al comerç, a la petita indústria i, eh, o a la petita empresa i als autònoms. No els hi cobrarem la tassa de recollida de residus durant dos mesos. Tampoc cobrarem la tassa d'ocupació d'espai públic del mercat no sedentari de dos mesos i després preparem tota una sèrie també de mesures que ajudin a la posta en marxa dels comerços i de les petites empreses, com poden ser l'entrega d'un equip bàsic de protecció, ajuts per eh, adequar doncs, les instal·lacions a les mesures de seguretat en un futur. També estem preparant la posta en marxa d'una plataforma de compra online. Unes mesures que s'han valorat en... No, no volem donar una xifra perquè és difícil, però que pot estar al voltant d'un milió d'euros. York ha assegurat que en breu s'anunciaran més mesures. És un primer paquet de mesures que posem en marxa. Eh, també eh, aviat doncs, eh, començarem a parlar d'aquelles mesures que van eh, destinades a foment de l'ocupació i que es posen en marxa de forma immediata. Des d'agabants arriba la notícia de la mort de Pere Marrugat. Va ser regidor de Convergència i Unió durant dues dècades i síndic municipal de Greuges entre l'any 2005 i 2010. També va destacar com a fotògraf una de les seves darreres aparicions en públic va ser per cedir el seu fons de fotografies al Centre d'Història de la ciutat de Gavà. Aquesta nit ha mort als 84 anys en Pere Marrugat, exregidor, exsíndic municipal de Greuges, fotògraf i comerciant gabanenc. Una de les persones imprescindibles a la vida política i social de la ciutat en els darrers anys del segle XX i els primers del XXI. Marrugat va néixer el 1936, fill del propietari de la fàbrica de begudes carbòniques Marrugat i net d'en Joan Carol, un dels creadors de la primera bòbila de la ciutat. Els seus primers anys de vida laboral van estar lligats, doncs, a les gasoses familiars i quan la competència els va obligar a tancar, es va dedicar primer al món de les assegurances per després passar al del comerç. Molts recordaran la seva botiga Cucades a la Rambla. Amb l'arribada de la democràcia, Marrugat va entrar en política. El 1978 s'afilià a Convergència Democràtica de Catalunya. Des del 1983 va ser regidor de Convergència i Unió i cap de llista de la formació a les eleccions del 95 i el 99. El 2003, després de 20 anys a la consistori, va deixar l'acte i la política activa. Però el 2005 l'Ajuntament el va proposar com a síndic de greuges, un càrrec que va exercir durant 5 anys i que va acabar deixant per motius de salut. El que no va deixar mai, però, va ser fer fotos, la seva gran afició des que el 1967 va entrar a la Junta de l'Agrupació Fotogràfica, Gaba. Fa 5 anys gravàvem la seva darrera aparició pública significativa quan va cedir tot el seu arxiu fotogràfic al Centre d'Història de la ciutat. La biblioteca, l'edifici del Molí amb Molins de Rei i l'edifici 79, habitatges en protecció al Saló Central de Sant de Llobregat, han estat nominats als Premis FAT d'Arquitectura. Dues obres seleccionades, entre les més de 480 propostes que s'hi han presentat. L'any 1958, Foment de les Arts Decoratives va crear els Premis FAT d'Arquitectura i Interiorisme, impulsats per l'arquitecte Oriol Boigas. Des d'aleshores, de els FAT han guardonat cada any les millors obres d'arquitectura barcelonina, catalana i ibèrica. De fet, aquests premis són els més antics d'Europa. Així, el jurat de la 62a edició ha escollit 27 projectes finalistes en les diferents categories del total de 484 obres presentades. Entre els finalistes hi ha la biblioteca de l'edifici del Molí a Molins de Rei, i l'edifici de 79 habitatges en protecció al Saló Central de Sant Boi de Llobregat. Altres de les obres nominades són el refugi per a cap de setmana a a Girona, o l'edifici a prop a Ciutat Vella, a Barcelona. La reforma del passeig marítim del Prat es va endur l'any passat al guardó en la categoria de Ciutat i Paisatge. Tot i no poder gaudir-les al carrer Sant Feliu de Llobregat, ha celebrat aquest cap de setmana unes festes de primavera atípiques des de casa. Les xarxes socials s'han omplert de primavera i propostes variades a la capital del Baix Llobregat. Sense paradetes al carrer, ni suaus passejos per la vila, ni aturant-se per gaudir de la gastronomia local entre família i amics, les festes de primavera de Sant Feliu de Llobregat s'han hagut de reinventar davant la seva anul·lació per la pandèmia del coronavirus. L'Ajuntament i les entitats no s'han quedat de braços plegats i s'ha organitzat durant tot el cap de setmana una sèrie de propostes i activitats variades que s'han pogut seguir a través de les xarxes socials. Aquestes festes tan atípiques van iniciar-se divendres amb una salutació institucional a càrrec de l'alcaldessa de la ciutat, Lídia Muñoz. Ara entrem en una segona fase, en una fase de desescalada, on també cal ser prudents a l'hora de sortir al carrer i respectar totes les indicacions que, que tenim eh, per davant i alhora que aquestes indicacions, aquest, aquest compliment serveixi perquè aviat puguem recuperar el carrer, perquè aviat puguem sortir amb normalitat i també recuperar la nostra primavera. Moltes gràcies a tots i a totes, visca la festa de primavera i visca Sant Feliu. Així doncs, de forma virtual, s'han pogut seguir des d'espectacles passant per exposicions, com la tradicional de roses, en col·laboració amb l'associació Amics de les Roses, o propostes per a tota la família. Sense oblidar el correfoc de la mà dels Diables de la Garça, que s'ha pogut reviure de forma online. Tot un seguit d'iniciatives per tal de pal·liar l'enyorança que comporta no poder viure les festes de primavera a peu de carrer. I aquest cap de setmana s'havia de celebrar la trentena edició del Festival Internacional de Titelles que organitza la xarxa amb la col·laboració de l'Ajuntament, un esdeveniment que s'ha hagut de cancel·lar per culpar de la crisi del coronavirus de la mateixa manera que la resta d'espectacles de teatre familiar que durant l'any la xarxa programa a l'Espai Maragall. La xarxa, però, ha trobat una manera d'arribar als espectacles i al festival a les cases del seu públic engegant una iniciativa online. Coincidint amb el cap de setmana que s'havia de celebrar el Festival de Titelles, la xarxa ha engegat una iniciativa en la que ofereix per YouTube càpsules amb contingut sobre teatre familiar i que porten per nom Teatre Familiar Online. Una iniciativa que va de la mà de la roda de produccions i que compta amb el suport de l'Ajuntament de Gavà. Una altra manera de seguir la temporada estable. No hi ha teatre, però la temporada continua. Eh? Continua perquè en definitiva m'he plantejat amb, entre informació lúdica i interacció eh, doncs en el públic familiar seguim fent i portant les arts escèniques a les famílies. Però a banda de mantenir el contacte amb el públic fins que es puguin tornar a obrir els teatres, hi ha un altre objectiu en aquesta iniciativa. Es tracta que les companyies que participen en la programació de la xarxa puguin mostrar la seva feina més enllà dels escenaris. Si el procés creatiu, estan a casa i alguns d'ells ni al taller pot anar la companyia eh? o, o, o tal, vull dir, i prossegueixen i volem donar era doncs, la idea de donar, donar a conèixer que, que darrere de tot espectacle hi ha el producte, però que hi ha els que l'elaboren, els creadors, que són els artistes i els actors de, de, de les companyies. La primera càpsula, com no podia ser d'una altra manera, ha estat dedicada als Titelles, amb la participació de les companyies Fastuc Teatre, l'Estanador i Teia Moner, que van explicar la seva manera de treballar. Per exemple, amb aquesta càpsula vam poder entrar dintre del taller on treballa normalment el, David Laín, que és el seu taller, on crea totes les titelles. I després tenim les creacions de la Jana, que és l'actriu, l'Anna la, que cada setmana, perdona, cada dues setmanes, que seran les càpsules normalment, eh, ens oferirà doncs, creacions. En aquest cas, era, ens va fer com crear una titella. La propera càpsula s'estrenarà d'aquí 15 dies i estarà dedicada a la màgia. La xarxa també té previst fer càpsules especials per Sant Joan i per la Festa Major de Gavà. Per seguir el teatre en família online es pot fer al canal de YouTube de la Roda Produccions. La decisió final de la Federació Espanyola de resoldre els ascensos de categoria segona B amb un play-off express ha beneficiat a la Unió Esportiva Cornellà. Els verds han entrat per tercer any consecutiu a la promoció d'ascens. Des del club valoren molt positivament aquesta fita històrica. La Unió Esportiva Cornellà és l'equip de promoció d'ascens a segona A per tercer any consecutiu. El club del Llobregat jugarà, en cas que es pugui tirar endavant, un play-off express per pujar de categoria després de confirmar-se la resolució de la Federació Espanyola. D'aquesta manera, els verds es converteixen en el primer equip català en classificar-se per aquesta promoció tres anys consecutius, fet que pren encara més rellevància tenint en compte que tots tres eren projectes totalment nous. Jo crec que el mèrit que té el club és es que sin sin ser para nada el, el, el club con más presupuesto de la categoría. Cambiando cada año 15 jugadores, porque a nosotros esta temporada del primer playoff solo nos queda Ramón Juan, portero, del año pasado nos quedan 5 o 6 jugadores, pues son plantillas nuevas todos los años y encima cuentas entrenadores diferentes. ¿no? Un playoff express que está prevé jugarse a una sola seu, en formato de concentración y a partido único, pero que continúa generando dudas sobre la posibilidad real de durlo a terma. Creo que tenemos que pensar solo en el hecho de jugar, O sea, no, no podemos prepararnos para el playoff pensando en que no se va a jugar eso sería algo que, que no nos ayudaría nada eh, porque al final si durante este confinamiento lo que más me preocupa por mis futbolistas ha sido en el plano emocional si todos estamos deseosos a nivel social encima de tener buenas noticias y tenemos ahora una buena noticia que es que por lo menos podamos volver eh, a nuestra actividad Bueno, pues haig que pensar que és possible, eh. El 25 de maig és la data marcada a priori pel retorn als entrenaments dels esportistes no professionals i Romo ja ha començat a fer scouting dels possibles rivals. Ibiza, Cultura Leonesa i Marbella són els segons classificats que podrien tocar, tot i que no es descarta que el Cornellà pugui ser tercer per uns punts als despatxos entre Castelló i Villarreal B, que encara estan per resoldre i que podrien provocar canvis a la classificació. Sigui con sigui, al Curna y a Profita, la neutralidad impulsada al seu favor. Todos vamos a disponer de, de un tiempo de entrenamiento que va a ser el mismo, todos hemos pasado por la misma fase de confinamiento, todos vamos a volver a jugar un partido sin jugar partidos previos, va a ser un campo neutral, va a ser un partido. Bueno, esas situaciones yo creo que también igualan un poco el funcionamiento, pero por eso creo que posibilidades creo que tenemos todas. pero las probabilidades que és altra cosa, pues, no, pues seran difícils perquè jugom contra molt bons equips. La federació ha anunciat que es podran realitzar 5 canvis en els partits i hi haurà la possibilitat de convocar 20 jugadors. Una segona B que tindrà un panorama complex la propera temporada, amb 100 equips a la categoria i la més que probable creació d'un nou grup. Tot és incertesa fins que torni a rodar la pilota. I la decisió també ha beneficiat un altre club del Baix Obregat a la segona B, l'AE Prat, que es manté a la categoria després de la Reial Federació Espanyola de Futbol hagi aprovat resoldre les competicions no professionals d'àmbit estatal sense descensos. Els Potablava continuaran una temporada més a la categoria del bronze del futbol estatal, un cop s'ha signat la proposta acordada per la Comissió de Presidents i la Junta Directiva de la Reial Federació Espanyola de Futbol, una solució que el tècnic del Prat, Pedro Dolera, ha valorat positivament, tot recordant la dificultat de contentar a tots els equips. Han optat per, lo... per una solució intermitja, que és no donar per acabar tot, començar de zero, sinó no, no, que no hi hagi descensos i els quatre amb un playoff express, que veurem si es pot eh, arribar a fer. I, i bueno, pues, eh, ara a veure, a veure què inventen amb el nou model que volen fer per que etc. Que bueno, estigui a tots a nois quals perquè no, no sabem ben bé el que volen fer. Una solució, però, que no deixen llestir de la competició, ja que encara resta resoldre els equips que pujaran de categoria. L'objectiu és disputar una fase final en format express a porta tancada, tot i que encara no hi ha data per jugar-hi. Una situació que afecta la planificació de la propera temporada. Primer hem de saber on vam a competir i com, no? i amb qui, perquè eh, després quan comença la Lliga, perquè no és el mateix que la Lliga comenci al... El... 30 d'agost, o que és, com sol començar ara, o que comença a setembre o que comença a l'octubre, com s'està parlant. S'està parlant de començar l'octubre, amb la qual cosa a entrenar al setembre eh, o, a, a final d'agost, vull dir, tot canvia. Preguntat per la seva continuïtat, Dòlera ha reiterat que el Prat és la seva primera opció, però que encara no ha parlat amb el club i que abans caldrà saber com ha resol la categoria. Eh, necessito, això, doncs, calma, eh, per una mica eh, saber on estarem i, com, i, i què tindrem, quin pressupost tindrem, quines opcions. Eh, som molt destemporals picant pedra i, i, lògicament, eh, és el meu poble, és el meu equip i és la primera opció, però hem de nos En aquest sentit, sobre la possible creació de la categoria segona B Pro, Dolera ha assenyalat que, per una banda, pot ajudar a professionalitzar el futbol, però també que pot perjudicar a molts equips de segona B i tercera. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai a 3w.et.cat. Que passin molt bona nit.